Les obres del Centre de Serveis per a la Gent Gran de Sant Feliu de Pallerols encara en la fase final de la seva primera etapa. El nou espai, que donarà continuïtat a l'actual centre de dia que s'ha reformat recentment, es posarà en funcionament juntament amb un servei de transport adaptat. Així, es veurà complert un dels grans objectius de l'alcalde Joan Casas. No puc parlar més que una satisfacció que s'està complint el calendari que ens havíem previst, i que ja estem a punt de ser una realitat. El projecte de la residència de Sant Feliu de Pallerols va començar fa 10 anys amb la voluntat de donar un servei necessari i de qualitat a tota la gent gran de la zona. Vull destacar-ne perquè serà una qualitat de residència, una qualitat de centre de serveis a la gent gran, perquè no és solament residència, sinó des d'aquí donar tots els serveis a la població de Sant Feliu i als pobles veïns que ho requereixin, i que per tant penso que serà un èxit segur. D'entrada, l'equipament es posarà en funcionament en 24 places, però tindrà capacitat per 65. Donarà feina a una desena de persones, un nombre que augmentarà quan es puguin ofertar totes les places, convertint el centre de serveis en l'empresa més gran de Sant Feliu de Pallerols.